l'AFA és l'Associació de Famílies d'Alumnes. Ens reunim un cop al mes, els pares i mares, i allà ens proposem debatre inquietuds i interessos o idees que tenim sobre el projecte educatiu de centre o inquietuds que ens transmeten els nostres fills o altres pares. En aquestes reunions que fem també ve l'equip directiu i amb ells els hi proposem aquestes inquietuds i ells ens expliquen com s'organitzen i en resolen conflictes. D'aquestes relacions, d'aquest feedback d'informació, en surten idees i propostes. Per exemple, vam proposar de fer un teatre. Doncs l'equip directiu va parlar amb els mestres i es va fer, en horari lectiu, en un projecte, es va fer el taller de teatre. L'equip de mestres també en aquestes reunions ens demanen si els podem ajudar en algun tipus de material. Per exemple, en època de pandèmia no es podien portar flautes a l'aula de música, ens van demanar si podíem comprar ukeleles per l'aula i vam fer-ho. Els patis s'havien de dividir, necessitaven taules perquè els alumnes poguessin esmorzar i sortir al pati i també els vam ajudar en aquesta infraestructura. A través d'aquesta relació que tenim amb l'escola, d'alguna manera transmetem als nostres fills la nostra implicació i els hi donem el valor de compromís, els validem i els acompanyem.